Molt bones, amics. Avui el plat va d'arròs. Un arròs cremós, amb ceps. Amb arròs salvatge, que farem crispetes. Per acabar-ho, que el ficarem al damunt d'aquest foie gras on farem uns medallonets que els farem aquí al teppanyaki, volta i volta, per acompanyar aquest arròs cremós amb ceps. I ho acabarem de decorar amb uns cruixents vegetals de pastanaga. Amb 2 fogons ens posem a la cuina. Bueno, el primer que farem serà, dins d'una cassola baixa en aquest cas, barrejarem oli d'oliva i una miqueta de mantega per fer revindre la nostra escalúnia. Aneu al tanto amb la mantega, que és perillosa perquè es crema molt de pressa. El que farem serà fer sofregir una mica la xalota, l'escalúnia. És una ceba més petita que una ceba tendra, que una ceba normal, blanca, i és una ceba que té un punt de dolçor i és... Per fer el risotto o per fer l'arròs cremós, com en aquest cas, ens hi va molt bé. No ens ha d'agafar molt color, sinó que ens ha de quedar potxadet, ens ha de quedar revinguda. I ara, abans que ens comenci a agafar color, el que farem serà afegir-hi els ceps. En aquest cas els podríem ficar crusos, però si no els tenim crusos, doncs amb conserva. Aquí el que hem de fer és que se'ns amalgami la ceba amb el cep, amb l'escalúmia en aquest cas. Anem a parlar una miqueta de l'arròs que farem servir avui, perquè sí, és veritat, hi ha diferents tipus d'arròs, però en aquest cas el risotto agraeix un tipus d'arròs, o a l'arborio o al carnaroli. En aquest cas aquí tenim a l'arborio, el tipus d'arròs aquest, més rodonet, més allargadet. Veieu la diferència del carnaroli? És molt més allargat. Això va a gustos. Jo, per fer el risotto, prefereixo l'arborio. Aquest arròs és un arròs que el anirem barrejant constantment i llavors el que farem serà que ens vagi deixant el seu midó perquè ens quedi ben lligadet. Per 4 persones, 100 grams més o menys, un sarpadet. Una almosta, que se'n diu a la mà. 1, 2, 3, 4... I la sogra, com que me l'estimo molt, i voldrà repetir, li en ficaré una miqueta més. Som-hi. 3 minutets, 4 minutets, que revingui i començarem a afegir-hi el brou que prèviament ja haurem fet i que és un brou de pollastre, de carn, suau. Si fem un risotto o un arròs cremós amb verdures, us recomano que feu un brou vegetal i us irà molt millor. Li tirarem el brou perquè comenci a coure. És important que li tirem ara per cobrir perquè comenci i calcularem ara entre 17 i 18 minuts. L'arròs cremós aquest volem que la textura sigui al dente, que faci un crec, aleshores, i que estigui ben lligat. Aleshores és important que ara el comencem a coure, que comenci a bullir, i que el anem remenant de tant en tant, perquè el gra d'arròs ens deixi el seu midó, que és el que ens deixarà la cremositat, abans de lligar-ho amb una mica de mantega i el formatge. Heu vist que no hi hem posat sal. Ara estem arribant a la fi. Aneu al tanto amb la sal, perquè com que li posarem un formatge per donar-li la cremositat, és important que no n'hi fiquem gaire. El que m'agrada molt a mi, aquesta espècie, però també s'ha d'anar molt al tanto, és la nou moscada. Un pensament. Li posarem una miqueta de pebre, també. Pararem el foc, que reposi, és important. Aquest arròs també està bé que reposi 4 o 5 minutets. Agafarem aquest foie d'ànec. Jo recomano d'utilitzar el foie a l'extra, el que a l'etiqueta, quan el anem a comprar, hi posa extra. És molt important mirar la data, perquè això és un producte molt delicat. És important que com més fresc sigui, millor. Farem 4 medallons que els farem aquí, volta i volta al teppanyaki, per ficar-los de guarnició amb el nostre arròs. Som-hi, amb 2 fogons. Farem aquests 3, i el que ens agradi més és el que utilitzarem. És important també que una vegada l'utilitzem, a la nevera. Bueno, aquest arròs li tanquem el foc, ara sí que ja el tenim. I ara el que anem a fer és, els italians en diuen mantecare a l'arròs, el riso.
En aquest cas, nosaltres el que farem serà mantecar-lo. Amb una miqueta de mantega, el barrejarem i després li afegirem el formatge, el parmesano, o podríem posar un manxec sec o tendre, que no sigui tan fort de gust. En aquest cas és un parmesà, ens dona un gust potent, un gust interessant. Una miqueta de vi blanc. Vale. L'acabem de lligar i deixar-lo reposar fins ara que l'emplatarem. Uau. Impecable. Passar el nostre foie gras. Aquí el té penjat i ben calent. I si no, a casa, amb una paella antiadherent, també ens quedarà molt bé. Però el foie gras es podria passar una miqueta per farina i aleshores el faria una crosta que és interessant, però a mi no m'hi agrada. Però és un consell que us el dono. De més dolenta sigui la qualitat del foie gras, més ens mermarà, Mireu. Ara aquí el que farem serà ficar-li una miqueta de sal negra, aquesta de l'Himalaya, l'arròs salvatge, l'he fregit amb oli ben roent i he fet unes crispetes, que ara les utilitzaré per ficar sobre el foie. Està calent encara. Ficarem una mica de pedra de sal d'aquesta així gruixuda. Doncs bueno, ja el moment més guapo de l'emplatat. I ficarem el foie gras, un medalló de foie gras. En ficarem dos aquí per una miqueta de crispetes d'arròs salvatge i aquests cruixents de pastanaga per acabar el nostre plat. Això va al vostre gust, sincerament. Ficaré una mica de verd. I voilà, el nostre arròs cremós d'avui, amb foie gras passat per la planxa o la paella. Com diuen els francesos, poêlé. Un plaer, disfruteu molt i fins aviat. Ramones, Pablo. Com vas? Molt bé, gràcies. Tot bé? Avui Com sempre, tot bé com sempre. Tot bé com sempre. I aquest arròs cremós. M'ha agradat. El arròs porta el formatge, el foie. Suposo que per tu deu ser més complicat maridar algun vins amb aquest tipus de plats, no? Són plats complicats perquè són plats que tenen molta personalitat, són plats potents, i sempre quan parlem de coses potentes tens que trobar, clar, algun vinet que vagi bé amb aquest tipus de plat, i és veritat que sempre és més complicat, no? Pensa que avui he triat un vi d'una gran família, la família Torres, que és una família amiga, que tinc molta relació amb ells fa anys, i la veritat és que la família Torres tot el que fa, ho fa bé. Bueno. Fa coses sempre molt bones, cada vi al seu segment. Claro. Avui farem un tempranillo de la Ribera del Duero, el Celeste, que és un vi que té sobretot molt bona fusta, perquè la família Torres sempre treballa amb bona fusta i bona fruita, perquè al final aquí tens un raïm de primera qualitat. Et serviré una miqueta a tu primer, avui, perquè sempre tasto jo primer. Això és una mica egoista, no? No, però també ets l'entès aquí, Vull dir, jo prefereixo que tu provis i diguis no està bo per donar-li el Carles. Això està bé, també està bé, no? Mira, avui, amb aquest vi, acertarem de ple amb aquest tipus de plat. N'estic convençut. Perquè és un vi amb una acidesa fantàstica. Ara, és un vi que necessita també una miqueta d'oxigenació. Pensa que a nivell de Ribera sempre estàs parlant de vins que tenen més estructura, més potència, molta frescura, sobretot. No, la veritat Salut, que... Salut. Gràcies per el plat i... Gràcies a tu, home. És un plaer. Ja ens veurà la propera. Espero que sí. Bueno, amics, amb 2 fogons, fins a la pròxima recepta. Adéu-siau. Adéu. Recordeu que per fer aquest arròs cremós de ceps amb foie poêlé, crispetes d'arròs salvatge i cruixents vegetals, precisarem 1 quilo d'arròs arbòrio o carnaroli, 4 escalúnies, oli d'oliva, mig quilo de mantega, una tassa de vi blanc, els nostres ceps trossejats, brou de pollastre o de verdures, sal i pebre, nou moscada i, per acabar el nostre arròs cremós, mig quilo de formatge parmesà en pols. L'arròs salvatge per les crispetes, 4 medallons ben macos de foie gras, flor de sal de perelada i unes galetes galixons per acabar el nostre plat. Amics, amb 2 fogons, fins a la pròxima.
d'esqueroles i de cireres, tots en tenim plens els camions. Aprofitem el moment oportú per omplir la platja del Mercat Comú. Agua Selera, que ve la Junquera, senyal de frontera, que s'ha de...